Bonjour tingueu. Fèlix Vinyals, fill d'Erasme Vinyals, per servir-vos. Soc daurador de Barcelona i en aquest any 1713 del Senyor em trobo aquí, a Santa Maria d'Arenys, perquè el notari Jaume Arquer m'ha encarregat que intervingui en aquest retaule meravellós, dedicat a l'Assumpció de la Mare de Déu, obra del biguetà Pau Costa, que l'ha deixat a punt perquè un servidor hi faci l'acabat. Per daurar i posar color retaule se'n pagaran més de 2.500 lliures barcelonines, que, segons m'han explicat, costejaran els mateixos vilatans. Certament, són anys difícils. No vull ni pensar que mentre jo treballo, allà fora, el país sencer està immers en aquesta guerra de successió que no sabem ni com ni quan acabarà. Però bé, Santa Maria d'Arenys no ha volgut pas aturar les obres, com és més que normal, perquè tractant-se d'un dels pobles més importants de la costa catalana, no podia ser que no tingués la seva pròpia església. Tota la primera part de la feina ja la soc feta. He desmuntat les peces, tapat escletxes i juntures i eliminat les restes de les serradures. Un servidor és mestre artesà i us puc ben assegurar que el procés del treball fins que veiem el retaule acabat és molt, molt lent. Ja fa 2 anys que hi treballo i encara us diria que estic a mitja feina. El procés per daurar el retaule comença preparant la fusta. Poso la cola de conill en remull i a escalfar i vaig aplicant capes i capes en tots i cadascun dels passatges de la vida de Maria que conformen aquest retaule, amb tots els sants i els àngels. Ara mateix estic treballant en el relleu de Sant Zenon, patró de la vila, que evidentment ocuparà un lloc molt important en el retaule. Amb els ferros d'escatar, de diferents gruixos i mides, vaig perfilant el relleu, de manera que quan vegeu el resultat final us semblarà que aquest soldat romà és ben bé davant vostre. Soc esperant a que m'arribin les argiles, per això m'heu trobat tan desenfeinat. Tinc algunes peces a les quals he d'aplicar el trem, com la gran imatge de l'Assumpció de Maria, que se situa al bell mig d'aquesta obra d'art. D'altres peces, com la del Pare Etern, que tot ho vigilarà des del punt més alt del temple, ja les tinc a punt per posar-hi l'or. Mireu, hi ha dauradors a qui el moment de posar les petites làmines finíssimes d'or sobre la fusta treballada és el moment que més els agrada. Però no és pas el meu cas. Jo gaudeixo enormement en el moment de brunyir les peces amb molt de compte, decidint en cada moment amb la pedra de gat a la mà allà on fer més o menys pressió per aconseguir la brillantor desitjada. Les meves mans i la meva experiència són les millors eines que tinc. Em sap greu que encara no hagi acabat cap peça del tot perquè vegeu el resultat final un cop hi hagi aplicat els pigments. Ja he avisat que encara tinc uns quants anys pel davant. Però estic content. Sí, estic content, perquè em trobo molt ben acollit a la població. I a dia d'avui ja puc assegurar que sempre guardaré un bon record de la meva vida a Arenys de Mar.